Bon dia, amics del canal. Som a l'últim dia de gener del 24. Espero que estigueu bé, i jo també. A veure, estem a un lloc molt singular, perquè aquí no ve ningú. Però no ve ningú no perquè sigui un lloc solitari i no hi hagi gent, sinó perquè només teniu que veure l'entorn, que és, sembla un abocador. I no hi ha gaire cosa maca per veure a priori. Però tot té la seva història. Estem aquí davant del carrer de la Unió, d'antic carrer de Montgat, de tota la vida, quan Montgat era una ciutat industrial, molt industrial. Recordem que hi havia aquí davant la Xia, de casa mitjana mensa, després hi havia Can Barrau, tota la fàbrica que a través de pirita feien àcid sulfúric i productes químics, i aquesta ciutat a poc s'ha anat desindustrialitzant i ara és una ciutat, diguéssim, residencial. Aquí, en aquests terrenys, s'hi abocava pirita i minerals. Ja es veu que és mineral de ferro pel color vermellós que tenen aquestes pedres, colonitzat per als conills, perquè aquí podem veure la quantitat d'excrements de conill que n'hi ha per tot arreu. Perquè aquí no ve ningú i els conills campen pel seu camp, pel que vulguin, per aquí sols. I de fet ja n'hem vist un parell aquest dematí. Digui que és el seu terreny que estem invadint. Aquest solar, que se'n diu del turó de la Unió, està en venda per fer-hi un hotel de 8.000 metres quadrats de superfície, que seria un hotel que jo crec que ja n'hi ha prous, però bueno, posats a fer un hotel, tanmateix tindria bona vista, perquè imagineu-se la vista que té al mar, i estem, diguéssim, el que seria la planta baixa. Podia ser un hotel alt, bueno, de diverses plantes, potser 3 o 4 plantes, i tindria una vista sobre el mar privilegiada, que sempre és de valor afegit important. I ara nosaltres ens disposem a pujar allà dalt, que hi ha el restaurant panoràmic, que està allà dalt, i que normalment es puja per la part de Montgat, per darrere. També estan les bateries, que remeto a un vídeo que tenim sobre les bateries de Montgat, molt interessant. I ara fem la part complementària. Per aquí no hi ha camí, per tant haurem d'obrir nosaltres camí per pujar en recte per aquí. Per què ho fem? Pues simplement perquè això està allà. És com el que va anar a l'Everest i va dir: per què hi pugeu? I va dir: perquè està allà. Pues jo, nosaltres també hi pujarem perquè està allà. Bueno, estem a mig camí, haurem pujat uns 80 metres, camp a través. Hem trobat bastanta runa, que estem pensant que potser ho tiren de dalt, i d'aquí ja es veu una altra vista. Ens imaginem a l'hotel que pot tenir aquesta vista. Allà hi ha un banc de sorra que fa escuma en el rompent. Aquí es nota amb aquestes formes allargades com de mar de fons, que aquí hi ha poca fondària, inclús hi ha algun altre banc de sorra que d'aquí es pot veure. És una vista molt bonica del mar. Bueno, molt bonica no, però està bé. Millor que veure la paret del veí de davant. Aquí hi havia la pedrera de la Unió i un torrent o una sortida que anava cap a Tiana, que anys enrere
i passaven, la gent, els pagesos, passaven per aquí per fer una mica de drecera i no tenir que pujar fins al panoràmic que està aquí dalt. Ara haurem de mirar després que no tinguem paparres, perquè si venen cabres a menjar per aquí, deixen paparres. Però això és més cap a la primavera, ara és a l'hivern encara. Hi ha una mica de camí, que es nota que la gent baixa per aquí i arriba fins aquí, no s'atreveix a anar més avall. Però com nosaltres hem partit de sota, de la part de la base, doncs és més fàcil pujar que baixar, o almenys no dona tant de respecte. Quan estàs allà dalt sembla que sigui impossible baixar cap aquí, en canvi quan estàs a baix veus que hi ha possibilitats i caminets, com aquest d'aquí. Aquí, això és el camp de la Petanca, i seguim en la muntanya de les Bateries, de Montgat, que abans era tot muntanya i cada vegada es va urbanitzant més, i això ja sembla Montjuïc, més o menys, perquè és una muntanya urbanitzada completament. Tots són camps, només faltava aquest camp de Petanca, i ara aquest soroll que se sent aquí baix ja ho veurem, que estan fent un altre camp, o sigui, allà on veuen terra, allà s'ha de posar ciment. Bueno, ciment o graveta, perquè tampoc això és ciment, la Petanca, però ja m'enteneu. Vull dir, la qüestió és urbanitzar, urbanitzar, urbanitzar. Bueno, ara estem al turó d'en Sitjà, que és just davant del turó de la Unió i de la Miranda aquella que hi ha de les Bateries. Han donat tota la volta, i ara han vingut a parar aquí. El que ens trobem és que no veiem un lloc per baixar i tancar el cercle. Anirem fins allà, ara que estem aquí, un moment, anirem fins allà a veure si hi ha una baixada. Probablement no la trobem i desfarem el camí. Encara que aquí potser trobem alguna cosa. Anem cap allà i mirarem una miqueta tot al voltant. Aquí ara hem vist dos conills més. Estem veient conills. Això és la ruta que n'hi diuen del conill, o la ruta del conillà. El temps d'en Franco, que perquè aquí venia la Nacional 2, abans que hi hagués l'autopista, per aquí al costat de la platja venia la Nacional 2. I en aquest turó d'en Sitjà hi havia el toro famós d'Osborne, el toro, i estava aquí. I encara queden les biguetes que donaven suport. N'hi ha unes aquí i unes allà. I en aquí hi havia tot el panel amb el toro.